bona cuina. Ens trobem dalt del santuari de Bellmunt de Sant Pere de Torelló. Avui, aquí, la cuinera, amb molta il·lusió, ens farà llomillo amb bolets. És un plat senzillet, però que ha de ser ben fet. Aquí, aquest platillo el fan amb llomillo i de bolets hi posen escarlets. Tot sembla igual, però sempre hi ha un detall que el fa diferent al final. A la cassola, fent la xup-xup, amb una bona picada, tot plegat ben lligat. Olé, quin guisat! Hola, ja ara anirem a fer un llom de porc que hi posarem l'oli, la sal, el pebre i després, quan estigui, posem la bresa, el tomàquet i llavors un vas de vi, els escarlets, la picada, la nou moscada i el caldo. Salpebrem el llom lligat. En una cassola de fang hi posem un raig d'oli i el llom. I el rostim. Quan és cuit, hi tirem la bresa i després el tomàquet trossejat. Quan la bresa és cuita, l'apartem. Ara hi tirem els escarlets fets a làmines, el brou i deixem que es cogui tot una estona. Quan els bolets són cuits, els traiem. I tornem a tirar la bresa amb el llorer, l'all i la nou moscada. Quan ja és cuit, apartem el llom i el tallem bo i fred. Ara posem els talls de llom a la cassola i els cobrim amb la bresa que haurem passat pel colador xinès. Hi aboquem una copa de vi, la picada i finalment els bolets. I ho deixem coure tot una estona. Jaume, bon profit. Gràcies, Carles. Diu que de porc i de senyor se n'ha de venir de mena. Home, ja se sap que no es pot menjar de qualsevol manera. Però, per exemple, ara mateix, això representa que el porc era la cassola i és el senyor que s'ho menja. Doncs no em puc aguantar i m'hi hauré de socapar. I tinc por que, a la millor, entre sucadeta i sucadeta, em faré alguna taqueta. Ja sé que això no és correcte. No sé què passarà. Bona cuina i ja els hi diré demà.